Aquí tenim unes fixacions tradicionals d'esquí alpí, amb talonera i puntera fixa, i el que venim a presentar-vos avui són les fixacions Duque de Marque, també amb talonera fixa i puntera fixa. La peculiaritat que té aquesta fixació és que té una transició molt fàcil de la puntera de baixada del pi a la puntera tradicional de pin d'esquí de muntanya, que permet tota la seguretat i facilitat i agilitat en l'ascens, i la transició a la baixada en el pi, també amb seguretat, amb la fixació tradicional d'esquí de pista. El que tenim a la talonera fixa és una alça que ens permet també un ascens per qualsevol tipus de desnivell, i la talonera tradicional, que quedaria encaixada en tancar la puntera d'esquí alpí.